La Ràpita s'ha adherit a la campanya dels escuts solidaris per la lluita contra el càncer infantil. L'Hospital Pediàtric Sant Joan de Déu de Barcelona rebrà 4 euros íntegres de la venda de cada insígnia, que es pot trobar a les dependències de la policia local, a diversos comerços, entitats esportives, equipaments com l'oficina de turisme, la biblioteca i el museu. Tots aquests punts seran els punts de compra d'estos escuts solidaris, en aquest cas l'escut de la policia local de la Ràpita, que té com a objectiu recaudar diners per a fer possible este fi positiu com és la construcció d'un hospital d'oncologia pediàtrica. Tots aquells municipis que ja s'han adherit també s'està demostrant i estic convençut que la Ràpita també demostrarem que som solidaris en la campanya pels valents. Els diners de la col·laboració serviran per construir un nou centre oncològic pediàtric a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, que aconseguirà ser un centre de referència a nivell europeu.